3 consells sobre el currículum amb Canva. 1. Abans de començar, has de tenir clars els continguts i l'estructura del teu currículum. Així et serà més fàcil triar una plantilla i personalitzar-la. 2. Aprofita les gràfiques per presentar part de la informació de manera més visual, com ara els idiomes o les competències tècniques i transversals. 3. Abans de donar per acabat el currículum, comprova que tots els elements estan alineats i que el document transmet sensació d'ordre. Per a saber-ne més, inscriu-te al taller Fes destacar el teu currículum amb Canva, que oferim mensualment. Trobaràs tota l'oferta formativa a www.sanfeliu.cat/formació-recerca-feina.